Entre els anys 1991 i 2006, el Clot del Moro va ser la seu d'un ambiciós projecte al Museu del Transport de Catalunya. Vehicles històrics de les col·leccions patrimonials de les principals línies de transport catalanes van ser cedits als impulsors del museu. Així recollia Televisió del Berguedà l'arribada dels vehicles a Castellar de Nuc l'any 1996. L'Escola de Restauració de Vehicles Antics de Castellar de Nuc va rebre aquesta setmana 32 vehicles de transports provinents de la Companyia de Transports Públics de Barcelona. L'escola s'encarregarà de restaurar-los i ens ho explica el director de l'escola, el senyor Carles Salmerón. Amb l'arribada d'aquests vehicles al Museu de Transport, el nostre museu omple d'una manera molt notable la seva col·lecció de vehicles de transport públic de Barcelona. A hores d'ara ja tenim una trentena de vehicles dels transports públics de la ciutat comtal, entre els que comptem 12 tramvies, una desena d'autobusos, el funicular de Montjuïc i altres vehicles procedents d'aquell ajuntament i que en certa manera eren l'antiga col·lecció oficial de l'ajuntament i que han estat cedits tant per Transports de Barcelona com pels serveis de bombers i altres instal·lacions municipals. Aquests vehicles, una vegada al Museu del Transport, seran restaurats per l'Escola de Restauració de Vehicles Antics de Transport, patrocinada per la Direcció General d'Ocupació i la Unió Europea. I pensem que puguin funcionar tant a les instal·lacions del Museu del Transport com amb actes públics i commemoratius a la resta de Catalunya. Gairebé 150 vehicles van formar part de la col·lecció del museu, el qual va obrir portes l'11 de maig de 1991. El projecte preveia restaurar el mateix Clot del Moro la majoria dels vehicles gràcies a l'Escola de Restauració de Vehicles de la mateixa Fundació del Transport. Però les dificultats econòmiques per trobar fons per impulsar el museu i les condicions meteorològiques de muntanya, les quals van deteriorar ràpidament molts dels vehicles, van anar rebaixant les expectatives. Això va provocar l'enfrontament entre els impulsors del Museu del Transport i l'alcalde de Castellar de Nuc d'aquell temps. Totes aquestes disputes van anar pujant de to fins a arribar a insults i agressions. Finalment, un jutjat de Barcelona va resoldre en favor de l'Ajuntament, el qual demanava el cessament de l'activitat del museu. Al febrer de l'any 2005, les càmeres de Televisió del Berguedà van ser testimonis de la disputa. Representants de l'Ajuntament de Castellar de Nuc, acompanyats del seu advocat, van presentar-se dimecres a la tarda davant de les instal·lacions del Museu del Transport al Clot del Moro, dins del terme municipal d'aquesta població. La seva intenció era aplicar un acte judicial del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, segons la qual es decidia clausurar aquesta instal·lació per no tenir la llicència municipal. Però el que havia de ser una simple clausura es va convertir en una nova picabaralla de l'Ajuntament de Castellar amb el fins ara director del museu, Carles Salmerón. El conflicte es va centrar davant de la nau on també hi ha l'escola de restauració. Salmerón assegurava que allò no era el museu i els representants de l'Ajuntament asseguraven que el museu també era allà. Un dels seus principals arguments era que, precisament, l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, havia fet en aquella nau la inauguració del Museu del Transport. Una situació rocambolesca que va provocar converses com aquesta. El museu és aquí. El museu no és aquí. Si ve aquell senyor i ens rebenta la porta... Sí, home. Esclar, home, què ho hem de fer? Carles. Això són instal·lacions del ferrocarril turístic, llavors. No podeu tancar una cosa que no fa cap activitat. Llavors aneu al Tribunal Contenciós Administratiu i allà... Si trenqueu, penso que us posem a denúncia. No, ja la volem. Avui marxarem tancant i demà feu el que vulgueu. Si ens divulguem, ens divulguem avui. No. És que, a veure, a mi m'han dit que no podeu tancar això. A veure, qui ho ha dit? A veure, tanqueu el que teniu que tancar. No, tanqueu el que teniu que tancar. Mentre que els representants de l'Ajuntament de Castellar argumentaven que totes les naus del Clot del Moro havien de ser tancades, ja que era fins on fa poc s'exercien activitats de museu, Salmerón mantenia que només es podia precintar la nau del costat del Museu del Ciment Aslan. La imatge era aquesta, un soldador preparat per fer el precinte. Una notària amb els papers a punt per fer l'acte. Els advocats intentant posar-se d'acord. Uns més nerviosos que altres. I els Mossos d'Esquadra demanant als sots cap de la comissaria de Berga
que pugés a fer de mediador. Poca cosa es va solucionar. Finalment es va decidir aixecar acta del no compliment de la sentència del Tribunal Superior de Justícia. Ara la polèmica es traslladarà de nou als jutjats. L'any 2006 el museu tancà definitivament les portes mentre l'esperat tren turístic començava els seus trajectes entre la Pobla de Lillet i Castellar de Nuc i el Clot del Moro es transformava en l'actual Museu del Ciment. Tots els vehicles van ser reclamats pels seus propietaris i només uns pocs restaurats a Castellar de Nuc es poden veure encara a l'exposició de l'estació del tren de la Pobla de Lillet. 17 anys després, Catalunya segueix sense tenir un museu del transport que expliqui la important història dels ferrocarrils del país i la xarxa de transport públic urbà de Barcelona i altres ciutats i viles catalanes.